Bona nit, capítol 19 de Dying Light. Bé, si recordeu, havíem d'anar al poble dels pescadors perquè el missatger del túnel s'havia transformat en un catxo zombi que ha explotat amb una bomba fètida. I si recordeu, se m'havia fet de nit mentre anava i havíem anat a parar amb aquest poblat a dins d'una casa i no he tingut collons de sortir. Hòstia puta! Clar, com que és de dia no m'ataquen. Hòstia, però m'ha passat arrossant, eh? Uau, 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 tio, però com aneu? Esteu mortes de fame, col·lega. Val. A veure... Cap on hem d'anar, doncs? No ho veig. On és el puto poblat? Cap allà dalt, no? Pujarem per aquí. Borda, que hi ha, home. Hòstia. Vinga, $15. Alguna cosa ja és. Bé. Som a primera hora al dematí. Borda, que dona. Hòstia puta, aquesta clau és... Va de puta mare, xe, que els deixes, però... Uf. Ui. Va, pugem per aquí. Mira, una capseta, una serra i peces de metall. A veure... Hòstia, no veig el punt cap on hem d'anar. És cap a recte, val. Però intentarem pujar per aquí dalt, a veure si podem. A veure... Deu haver-hi unes escaletes per aquí, sí. Iep. Yeah. Per aquí hi ha cosetes, segur. No hi ha res. Aquí una capsa, amb un tros de plàstic, i ja està. Hòstia, xec, que gasius. Val, aquí no sabem el que hem trobat. I aquí més peces de metall. La cistella. Val, cable elèctric. Components químics, i ja. Hòstia, ja venen, eh? Ah! El meu amic! Adéu! Que guapo! Com rellisques! Mierda. Va, el solet ja està sortint. Hòstia, quin mal! Quin mal, xec! Estic cansat, eh? I l'arma se m'està fotent en l'aire. Val, pugem més escales. I a veure... el punt... Anem per aquí les roques. Aquí havíem anat abans. Fent a les telecomunicacions. Hem de baixar per aquí. Però, a veure per on puc baixar que no em mati. Jo sóc especialista. Hòstia, xec! Cago en Déu, ja. Val, aquí... no. No perquè em mataré, col·lega. Per aquí hi ha un caminet. De conya! Curo una mica. Sempre m'equivoco de botons, sóc un desastre. I m'agafo el martellet, que està millor. On vas tu tan envalentonada, home? Vinga, surt d'aquí. Hòstia! El puto bomber, col·lega, no l'havia vist. Uah! Adéu, adéu. Andreu. A veure, per on? Per aquí.
puto poblat dels pebrots, eh, xec? Tinc unes ganes d'arribar ja i acabar-ho. Deu ser això, no? D'aquí baix? Sí. Sí, em sona. Hòstia, era lluny, eh, xec? O sóc jo que he fotut la voltaca del segle? Val. I ara hem de tancar les portes. A veure. Perfecte. Tengo que cerrar la puerta antes de que entren más cabrones de esos. Hòstia, en tenim una bona colla aquí, eh? De zombis? Ah, mora't, home. Ara, hòstia. Ah, que lleig aquests, col·lega. Surt d'aquí. Hòstia. No es mora, tio. Hòstia, l'arma la tinc feta pols, ja. Però bueno. Apa, cigarrets. Tots tenen cigarrets. Ai, aquests cigarrets. Això us passa... Us heu transformat en zombis perquè éreu fumadors. Si no haguéssiu fumat, ara estaríeu vius. Aleshores jo també seré un zombi, però bueno. A veure, aquests estan empanats. Mira, aquest està sol. Vine, vine, xato. Vine, vine. Molt bé. Així m'agrada. Hòstia, l'arma ja la tinc feta pols. Va, més cigarrets. Hòstia, un altre fumador. Collons! Ah, quin mal. Perfecte. Va, l'agafem. Li he tallat el cap, col·lega. Que heavy. Mira, $19. Ja ho hem fet. De conya, ja tenim la zona segura, assegurada. Uf. El primer moment que hem vingut ha fet l'efecte que hi havia molts més zombis, eh? Però bé, millor. ¿Sí? Hola, Reis me ha enviado para recogerle una cosa. No la encontrarás aquí. Aquí no, no en esta casa, ni cerca de ella. Gursel. Que xivato, col·lega. Va, el Gursel. Podem provar varis llocs. A veure aquí. Hola? ¿Hay alguien ahí? No te muevas. Puede que se vaya. ¿Hay alguien ahí? Me envía Rice para recoger algo. Collons. Quin bon rotllo. Sí? ¿Quién anda ahí? Vengo de parte de Rice. Tengo que recoger algo. Dios mío, es uno de los hombres de Rice. ¿Qué hago? Però si us estic escoltant, rucs! Díselo bien, y quizá no nos deje en paz. O mejor mándaselo a Gursel. Él sabrá qué hacer. Nosotros no sabemos nada. A més, ets un ninot. Gursel vive encima de la tierra. No, vinga, Gursel. Damunt de la botiga. Suposo que deu ser per aquí dalt. Em marca... aquí al balcó, molt bé. Deu ser això. Hola, ¿hay alguien ahí? Shh, no grites. Atraerás a los monstruos. Me he deshecho de ellos, pero más vale que refuerces la puerta antes de que vengan más. ¿Te has deshecho de ellos? ¿De todos? Me envía Rice. ¿Eres Gursel? Ah, que trabajas para Rice. Era demasiado bueno para ser cierto. Ya os habéis llevado suficiente. Ya no os llevaréis más. Díselo, Phil. Ayla, déjame hablar con él, por favor. No podéis mangonearnos así.
Stanley te va a partir la cara. Hazlo, Firkin, pártele la cara. Por Dios, mira, no quiero. Però si és un jaio. Però ja hemos pagado este mes. Noia, és un catagram per tu, aquest home. Ese no es problema mío. Rice quiere su pago. O lo hacéis, o la cosa se pondrá fea para ti y para tu mujer. ¿Nos amenazas? Pártele la cara, Firkin. Ya está bien, Naila. Pártele la cara, però ella al darrere. Aquí tienes. Esto es todo. Un hombre de verdad le habría partido la cara. Bueno, os dejo. Yo no soy un hombre de verdad, la verdad. Más importante es que el dinero. No voy a partir las caras. Apa. A cascarla. Mola, ya tenemos. Vale, ya lo tenemos. Tengo el puto dinero de Gürsel. Me odio a mí mismo, pero lo tengo. Ese autodesprecio acabará desapareciendo. Solo queda una recogida en la estación marítima del viejo muelle. Que pesadets, eh? Ara hem d'anar al moll. Lo había hasta que la marina lo mandó al fondo de la bahía. Hòstia puta, això és un no parar. Se quedaron allí tiradas esperando a otro que nunca llegó. Así que hay un asentamiento allí. Ve hacia el este y lo encontrarás. ¿Y on és el este? Sí, pero cualquier barco que intenta salir de la bahía salta por los aires nada más zarpar. ¿Y on cony és el este? No ho sé. Jo només sé on és el nord i el sud. L'este i l'oeste... Ni puta idea. A veure. On cony és l'este? Doncs no ho veig. Potser ara em sortirà. Ja, penya, tio. Còctel molotov, home. Hòstia, no els he cremat. Que dolent que sóc llançant coses, eh? Ei, mira, un feix. Tio, estic empanat, de veritat. No sé on... Mal. És per allà, cap a la dreta. Aquí dalt. Val. Doncs això no és a l'est, és al nord, no? És igual, deixa'm-ho córrer. Ui, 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 curt d'aquí, de la... Nena! Au! Maniquí! Hòstia! Merda, estic cagant, col·lega. Uah! Ui, ui, la cosa es complica. Au, còctel molotov. Ai, segueixen caminant? Molt bé. A veure. Uns 130 metres. Hi hauran diners? Sí. Hòstia. 9 dòlars. Apa, adéu. Ei. 6 dòlars. Apa, anem a pitjor. Hòstia, hòstia, hòstia. Xec. No fotis. Hòstia, m'hauria d'haver curat. I he perdut punts d'experiència. M'he cagat un lleu. I la mare del zombi que la va parir. Oh, que burro que sóc. Ah, per sort torno a començar aquí, val. Au. Tornem-hi. Val, ara a saco. I canvio d'arma. Au, la pala de críquet. Anem a jugar a críquet. Ei, un farcell i una clau. De conya. Hòstia. ¿Estás de coña? Hòstia. Oh, eso ha dolido, joder. Ah, tio, són dos contra un. Au, cremeu-vos, mamons.